Una setmana que és gòtic. Avui, Morts i enterrats de l'any 1981. El director d'aquesta pel·lícula, Gary Sherman, és el que menys importa. És el personatge més secundari d'un producte que, malgrat els èxits posteriors que va obtenir amb La jauria del vicio o la malaurada Poltergeist 3, el que té prové, sobretot, primer de tot, d'una parella de guionistes que es diuen Ronald Shusett i Dan O'Bannon. Qui eren aquests dos senyors? Doncs els que havien aconseguit una mica abans, 3-4 anys abans, un dels títols del fantàstic de terror contemporani més contundents, Alien, el primer títol dirigit per Ridley Scott. Aquí repeteixen experiència amb resultats una mica inferiors, però, afortunadament, la inspiració és bona. D'una banda, en aquest poble de la costa on té lloc l'acció, recuperem l'ambient i, sobretot, aquesta capacitat d'al·lucinar-nos amb llocs geogràfics absolutament inusuals de John Carpenter. Pensem en La boira, per exemple, i, d'altra banda, amb el contingut argumental, la influència directíssima de George Romero, el de La nit dels morts vivents. El protagonista, un actor absolutament detestable que es diu James Farentino, que va fer la seva carrera gairebé completa a televisió, arriba i es troba amb uns habitants que tenen una mania: filmar. Sí, fer cinema, cinema amateur, per entendre'ns. Però que tenen una altra característica, i és que viuen acompanyats d'un senyor molt polit, que és l'actor Jack Alberson, que té l'obsessió de fer que els morts de la morgue vagin a la tomba tan ben pintats que semblen els protagonistes d'aquella pel·lícula de Tony Richardson que es deia The Loved One. La raó és claríssima i la podeu intuir, encara que no la diré per no desfer una mica l'intríngulis d'aquest film, que avança cap a la foscor d'una manera decidida, clara, inquietant de debò, amb un bon treball de muntatge, excel·lents maquillatges de Stan Winston i algunes aparicions realment sorprenents, com la protagonista de Flash Gordon, Melody Anderson, en l'últim títol que va fer abans de desaparèixer completament del mapa. I sobretot, un secundari que era a punt de llançar-se en una carrera espectacular, convertint-se en l'emblema del terror contemporani. És, evidentment, el nostre amic Robert Englund i és el nostre amic Freddy de la sèrie d'Elm Street. Estareu distrets tota l'estona. La pel·lícula no és rodona, en absolut. Però, en qualsevol cas, si agrupem tot això que us acabo d'explicar, acabarem descobrint que la majoria del cinema fantàstic contemporani viu de les deixalles dels altres. I si la saben cuinar bé, el resultat funciona. Perfecte per avui. Bona nit, amics. Fins la setmana que ve. This is the road to Potter's Bluff. Maybe you've been there. Clean, picturesque, full of old-fashioned friendliness. The kind of town everyone likes to visit. This is the road to Potter's Bluff. There is no road out. Welcome to Potter's Bluff. From the creators of Alien, terror brought down to Earth, dead and buried. Is there any way whatsoever to reanimate people after they have died? To get them to walk around? That guy, the one you came to see me about last week, the one that died after the car wreck. Yeah. I just saw him. Man, he's dead. The same guy. Welcome to Potter's Bluff. When you die, you expect to remain dead and buried. You had a very close call. Just lie still. I'm gonna give you something. It's gonna make you feel even better. When you die in Potter's Bluff, expect the unexpected. From the creators of Alien, dead and buried. It will take your breath away. All of it. Dead and buried.